Bom dia, Zola. Thank you.
Sen de bir cevap. Capitat. No entenc. Han anat tots dos del xoc, sí, la pilota.
Daniel, queden 5 minuts, tens de fer la volta. Anem. No s'hi marxin. Quin minut és? Dani, Dani, quin minut és? 28 minuts, cracs. Perdó el minut 28 i nosaltres no diuen. No, perquè no m'ha donat temps. No, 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 ja ets d'anar ara, Pau. Joder. Hòstia, hi havia molta cua avui per la marató.
Exacte, per ritme, marxo per reduir, per reduir. No ha arribat ja a marxo per reduir. Sí, sí. Va amb un coet al cul, sempre. Sí, s'ha sentit l'hòstia, s'ha sentit l'hòstia amb por l'ha parat. Jo diria que no l'estava aplaudint. Ja, què digues?
Jo dic 40.